Enemic a la vista, la defensa de la costa del Maresme 1936-1939 vol posar en valor uns fets poc coneguts dins l'extensa historiografia de la Guerra Civil, com es van protegir les poblacions costaneres catalanes, en especial les del Maresme, davant de qualsevol intent de desembarcament o amenaces de les tropes franquistes. Durant la Guerra Civil espanyola, la costa del Maresme va ser un enclavament important en el desenvolupament del conflicte. La proximitat de Mallorca, en mans del bàndol rebel o franquista, va fer que els seus avions i vaixells provoquessin moltes accions ofensives a tot el litoral català. Per aquest motiu, a l'iniciar-se la guerra, es van construir diferents tipus de fortificacions per la vigilància i la defensa, bateries de costa, observatoris o nius de metralladores. Aquí en tenim una rèplica del que seria un nius de metralladores tipus A, com és el que li deien la denominació republicana en aquella època, que és el niu de metralladores més senzill, que era amb una entrada lateral, normalment, i amb dues espitlleres, que són, aquí en tenim una i aquí en tindríem una altra, per on tindríem el seu interior per on poder observar o obrir foc en cas de l'enemic. Normalment, aquest tipus de construccions defensives estaven a un costat de la platja, tot i que ens trobem que estiguessin també construïts enmig de les platges, però sempre era per intentar fer un foc el que podem dir lateral, que en aquest cas és el que més impacte tindria sobre un conjunt de tropes, com és el cas d'un desembarcament. Estaven fets de formigó, normalment, tenien també a sobre moltes vegades mamposteria o inclús enganxades roques per dissimular de cara a l'aviació enemiga, que si no poguessin observar-los des de dalt. Hem de comptar que la metralladora, en aquest cas aquí tenim la rèplica d'una Hotchkiss, que era la metralladora reglamentària del 1936 de l'exèrcit espanyol, doncs el seu arc de dintre era 1,5 metres aproximadament. Llavors havia de tenir l'espai suficient per poder moure la metralladora per obrir foc tant per una espitllera o per l'altra. Molts d'aquests nius de metralladora van ser construïts pels propis vilatans de moltes poblacions costaneres catalanes, sempre seguint les normes d'aparelladors o arquitectes que estaven militaritzats. I així s'obtenia la mà d'obra, era gratuïta en aquest cas. Inclús també al principi es va utilitzar gent de dretes o gent que estaven presoners, etc. Però normalment moltes d'aquestes construccions ho van fer o treball voluntari o treball de gent de les poblacions aquestes, com hem comentat abans, costaneres catalanes. Durant els primers mesos del conflicte, la Conselleria de Defensa de la Generalitat de Catalunya va començar a artillar tot el litoral assignant diferents bateries a diverses poblacions de la costa amb l'objectiu de cobrir-la tota. Les peces d'artilleria que es van instal·lar no eren de bona qualitat, ja que provenien de les últimes guerres carlines i fins i tot peces de museu. Els pobles litorals de la costa del Maresme van ser fortificats a base de nius de metralladores emplaçats molts d'ells a les seves platges o en elevacions properes, arribant-ne a construir fins a 64. Clar, el que sobta més de tots aquests nius de metralladora, com diem, que era per defensar la costa d'un possible desembarcament de tropes franquistes, el que sobta més és que cap niu de metralladores comptava amb armes, o sigui, no hi havia metralladores dintre, amb el soldat allà esperant, que és el que tenim més associat a les pel·lícules, sobretot, doncs no hi havia ningú. Els que vigilaven la costa eren tant els milicians, en un primer moment, i després, i també al mateix temps el cos de carabiners. Els milicians són a partir, sobretot, del bombardeig del creuer Canàries a la badia de Roses el 30 d'octubre de 1936, quan es precipita tota aquesta defensa de la costa, es veu molt vulnerable tot el litoral català davant d'un possible bombardeig naval, i llavors molts milicians que havien d'anar-hi al front a lluitar, sobretot en aquest cas al front d'Aragó, són els destinats a la costa catalana. Per altra banda, tenim el cos de carabiners, que ja existia d'abans, és aproximadament de 1837, quan es va fundar, no recordo ben bé la data, però és més o menys aquestes, i eren els propis agents, que són els que protegien els ports, les fronteres, etc. Són els destinats a aquesta defensa de la costa, tot i que sempre seran en un nombre escàs. No tindran mai les plantilles màximes per assolir tota aquesta tasca.
Posteriorment, després, amb la militarització de les milícies, doncs seran unitats pròpies de l'exèrcit republicà qui estan assentades a la costa a l'hora de vigilar. No? Però cal dir que també n'hi haurà altres tipus d'unitats, com per exemple petits guardacostes de la Flotilla de Vigilància i Defensa Antisubmarina de Catalunya, que creada el 10 de juny de 1937, que seran primordials en el cas de protegir i vigilar la costa catalana, ja que sempre estaran acompanyant vaixells, estaran pendents de que si hi ha qualsevol tipus d'amenaça, etc. Així com tots els soldats, en aquest cas, que estaran dintre del sistema de la xarxa de vigilància de la costa catalana, on hi haurà molts observatoris que estaran sempre registrant qualsevol tipus de moviments de vaixells o d'avions, ja siguin d'un bàndol o de l'altre, o neutrals. El tràfic marítim va adquirir una transcendència molt important durant el conflicte, ja que per via marítima arribaven els subministres, armes i queviures que mantenien ambdós bàndols en la lluita. Per aquest motiu, el tràfic marítim també va patir les conseqüències de la guerra i molts vaixells van ser apressats, atacats o enfonsats. El servei d'espionatge franquista va funcionar molt bé durant tota la guerra i pel que respecta a la costa, els rebels van saber amb més o menys exactitud la relació de la força que hi havia a les respectives ciutats, les fortificacions realitzades al litoral i les diferents peces d'artilleria destinades a aquesta. Exceptuant les bateries de costa, totes les fortificacions que es van construir al Maresme durant el conflicte no van haver d'entrar en combat, ja que mai es va realitzar cap desembarcament de tropes franquistes a les seves platges. D'aquesta manera, es van destinar molts recursos, tant humans com econòmics, en crear una xarxa de defensa que no va ser utilitzada. Clar, aquí el tema és que s'hauria d'intentar protegir tots aquests elements, declarar-los com a mínim, pensem que bé fil o béns d'interès local, etc. Per com va fer en el seu moment, el 2008, al Santa Susana, amb el niu de metralladores que tenen a la platja, que el van recuperar i és visitable de tant en tant perquè sí que el van fer tapiar amb una porta, etc. Però aquí lo important seria intentar recuperar tot aquest patrimoni que si continuem sense protegir-los després de 80 anys i que encara ens queden aquests 25, s'acabaran perdent, tant per una cosa o per l'altra, però s'acabaran perdent. Llavors aquí sí que les institucions, els ajuntaments, les organitzacions s'han d'implicar una mica per intentar protegir tot aquest patrimoni del conflicte. Aquesta exposició, que commemora els 80 anys del final de la Guerra Civil, es podrà visitar a la sala d'exposicions temporals del museu fins al 22 de desembre del 2019.